Però clar, la glòria no dura sempre. Llavors, a partir d'aquell moment, la nit es va fer una mica confosa. Tinc imatges una mica difuses. Recordo estar cantant el Bohemian Rhapsody amb els Galileo inclosos. I en un moment determinat de la nit, quan estàvem baixant d'allà de Montjuïc, vaig començar a sortir una cosa així a l'estómac. Algú ha vist Alien? Pues més o menys, tenia rotllo i alguna cosa que no estava bé on estava i que volia sortir cap a un altre lloc. Llavors, en aquell moment, jo vaig començar a ratllar els col·legues, a dir, tios, quedeu-vos una estona amb mi, que no em trobo bé, vull tornar a casa, però no puc tornar així perquè em pillarien a casa els pares i... Total, que en el moment que jo estava pronunciant aquestes paraules, els meus col·legues estaven baixant carrer badant a baix. I en aquella situació vaig trobar un moment de crisi, un dels primers de la nit, i en el qual doncs vaig decidir que el primer que havia de fer era fer temps. Vaig estar fent voltes pel barri, estúpides, fins al moment que vaig mirar el rellotge i em vaig donar compte d'una de les estupideses que es cometen quan es té aquesta edat, que és emborratxar-se per la tarda. Perquè, evidentment, a casa meva tothom encara està dins. Vaig estar fent voltes pel barri, fins al moment que vaig veure que allò era insostenible i vaig decidir que el que havia de fer era tornar a casa. Vaig agafar les claus, em vaig dirigir cap a casa i vaig arribar a la porta on vaig trobar el primer enemic de la nit, el pany de París. Vaig aconseguir obrir la porta, vaig entrar, vaig pujar, vaig obrir la porta de casa. Llavors vaig passar pel meu passadís. A mà esquerra hi havia l'habitació de ma mare. Evidentment es va despertar. Vaig sentir algú que ma mare que em deia, estàs bien? Jo li vaig dir, sí, mama, estoy bien. Era una pregunta i una resposta absolutament retòriques, perquè jo en aquell moment tampoc sabia una cosa que jo crec que tots sabem ara, que és que les mares ho saben absolutament tot. Ma mare sabia allò de la sangria, ma mare sabia allò del parc, sabia allò del Bohemian Rhapsody i sabia allò del 1 minut 31, segurament. Però jo vaig creure que no, vaig arribar a la meva habitació i vaig cometre el segon error de la nit, que va ser estirar. Evidentment, en aquell moment vaig notar que tenia una cosa aquí dintre que em feia voltes cap allà i que, de nou, hi havia alguna cosa que no volia estar dintre del meu estómac i que volia sortir cap a fora. Em vaig aixecar, vaig obrir la porta. Ara, normalment correria, però no sé si seria el cas. Vaig sortir corrents pel passadís, em vaig donar compte que casa meva era bastant més gran del que jo em creia. Es va obrir la porta de ma mare va sortir corrents darrere meu. Vaig arribar justet a la bau, vaig tancar la porta, ma mare es va quedar allà i vaig vomitar. Però en aquest punt us he d'explicar una cosa molt breu, que és la composició del lavabo de casa meva. Aquí hi hauria la paret, aquí hi havia ma mare, no és que estigui habitualment, però aquí ja estava. Aquí hi ha la pica, aquí hi ha el vàter i aquí hi ha la dutxa, que tampoc és que importi massa per la història, però... Evidentment, vaig obrir la porta i vaig vomitar. Però el problema bàsic és que no vaig vomitar al vàter, sinó que vaig vomitar a la pica. Amb la qual cosa, allò es va embuixar. Automàticament jo vaig caure a terra i vaig començar a suar. En aquell moment vaig sentir que de l'altra banda de la porta ma mare tornava a fer una pregunta retòrica que va ser ¿estás bien? I la meva resposta va ser sí, mama, es que he comido algo. En aquelles èpoques que encara érem joves i havien anat a llocs així a Steve McDonald's, evidentment jo crec que li he donat tantes culpes a les meves borratxeres al McDonald's que qualsevol dia quan passi per l'estació em sortia el pallasso em fotré una pallissa. Però en aquell moment jo em vaig quedar una estona tirat a terra suant amb una pica plena de coses vermelles, sucs gàstrics i sangria no digerida,
tot barrejat dintre, que no... Hi havia coses que no sé què feien allà. Ma mare esperant a la porta i jo tirat a terra. Llavors, va passar una estona, no sé exactament quanta estona va passar, fins al moment en què em vaig aixecar i vaig decidir que això era el primer que s'havia de solucionar, el tema de la pica. Llavors, vaig estar pensant. La primera idea que vaig tindre va ser una idea bastant errònia, que va ser pensar, calla, cobriré l'aixeta i amb la pressió de l'aigua s'anirà tot cap a baix. Evidentment, vaig obrir l'aixeta, però diguem que allò no va baixar, sinó que va multiplicar el seu volum i va començar a passar pels costats de la pica. Amb el qual vaig dir, calla, això és un error. Vaig tancar l'aixeta. El moment següent vaig pensar, la solució aquí és aconseguir amb alguna cosa que es faci pressió per fer que sucs gàstrics i les coses que hi havia allà baixessin per la canyeria, amb la qual cosa vaig fer una miqueta de massatge cardíac, vaig ficar les mans i vaig fer... Cosa que no va servir per res, em vaig tancar les mans i no va ser gens útil. La tercera opció va ser pensar que havia d'agafar alguna cosa per transportar allò des d'allà fins al vàter. Vaig estar buscant per vàter de casa meva i l'única cosa que vaig trobar va ser un rotllo de paper de vàter acabat. I la situació seria la següent. Agafar el rotllo, sortir-lo, buidar-lo. Això era, s'ha de reconèixer que era eficaç, però era un procés lent i a més, en un moment determinat, el rotllo de paper de vàter de cartró es va fondre i es va caure allà. En la qual cosa vam tindre un problema afegit. Llavors, vaig estar fent voltes, en aquelles èpoques que ens feien estudiar matemàtiques i paràboles i coses d'aquestes, jo vaig tindre una imatge mental, vaig veure una paràbola perfecta entre la pica i el vàter. Llavors vaig pensar que tot era un tema de fer la pressió suficient per tal que tots els sucs gàstrics aquests i el vòmit que hi havia dintre de la pica acabessin al vàter. Jo vaig fer l'esquema aquí i vaig calcular, llavors em vaig col·locar tal que així. Evidentment, això, en la meva imaginació, va fer una paraula perfecta i entrava tot dins del vàter, de forma que jo només havia de picar la cadena i tot marxaria. Però la situació, més que aquesta, va ser aquesta. A la qual ma mare seguia la porta dient, estàs bé? Sí, sí, mama, sí. Total, que en aquell moment determinat tot el vàter estava ple de pota i vaig decidir que ho havia de recollir. Vaig començar a treure paper del vàter, vaig començar a netejar-ho tot. Em vaig rentar les mans, em vaig rentar les dents, vaig agafar un pot de sudorant i vaig començar a llançar, que ma mare també es fliparia després pensant què feia jo a les 2 de la nit fotent-me la sudorant abans de dormir. Però ho vaig deixar tot perfecte, absolutament net. És el moment, ara sortiràs triomfant i n'hi ha segon. Vaig obrir la porta. Ma mare va tornar a repetir. Sí, no, sí. Va anar pel passadís. Ma mare automàticament va entrar dintre del lavabo una mica rotllo CSI a veure què podia trobar. Jo vaig arribar superfeliç al meu llit. Em vaig estirar al llit. I em vaig a dormir perfectament, sense cap tipus de mal de cap, ni de mal de panxa, ni res. Em trobava fabulós i a més amb la sensació de dir, hòstia, joder, quin gran problema i l'has solucionat. Hòstia, ets guai. Llavors, la segona escena que recordo és el fet de despertar-me pel matí, trobant-me genial, així, aixecar el cap, i veure que tot el llit era una espècie de piscina de vomitar. En aquell moment determinat es va obrir la porta
va entrar ma mare, em va dir, què? M'he vist ayer? I la meva única resposta va ser, bueno, un poco. Bueno, i això seria el monòleg.